Hola, nins i nines, com estàu? Avui m'agradaria compartir amb vosaltres una dansa que se diu pica-soques. Un pica-soques és un ocell que té unes plomes de colors precioses i que té un bec molt fort. Aquest bec l'utilitza per picar en els troncs dels arbres, a les soques, tant per cercar aliment com per fer-se que seva, per fer-se un nivet. Per ballar aquesta dansa han de fer 3 passes diferents. La primera de totes, molt fàcil. Botar amb els 2 peus junts, per amunt i per avall. Veiem vosaltres com ho feis. Botant per amunt, per avall, per amunt, per avall, per amunt, per avall. Molt bé. Segona passa, també molt fàcil. Cada vegada que sentiguen que la cançó diu oe, oe, han de fer una capada, com si fóssim els pica-soques que està picant en el seu bequet a la soca. Així feim oe, oe. I la tercera passa, aquesta pot ser un pelingo més complicada, però la cert que ho farem molt bé, és fer les estidores en sos peus. Me faig enrere perquè ho veieu ben clar, i és fer estidores en sos peus. Un peu, l'altre peu, un peu, l'altre peu, un peu, l'altre peu. Mos surt, començam-hi de botant per amunt i per avall. Al pati de l'escola hi havia un ocellet s'acapada. Oe! Oe, botam! Es deia pica-soques i feia el seu nivet capada. Oe, oe, estidores en sos peus. Pica-soques, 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 pica bé. Pica-soques, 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 pica bé. Tornem a provar? Vinga, botam per amunt i per avall. Al pati de l'escola hi havia un ocellet capada. Oe, oe, es deia pica-soques i feia el seu nivet. Oe, oe, estidores en sos peus. Pica-soques, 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 pica bé. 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 Uau, quina calor! Vinga, aneu practicant, que vostre ment si mos surt. Fins en el pròxim!